Seguim parlant de música en català, d'una banda que actuarà aquest divendres al Cau de Tarragona. Es diuen Ix, ben de Sabadell. Ix, exacte. Són una de les bandes revelació amb tan sols un CD. Aquest que estem ensenyant es diu Autòmat Infinit. Fan una música elaborada, molt cuidada i que veu de moltes influències que doncs, es reflexen en aquest disc que ha editat, per cert, una companyia discogràfica vinculada a la gent dels Ojos de Brujo. Els Ix, no confondre amb els Ix valencians, que també, d'altra banda, que es diuen Ix i són de València, també tenen un disc, actuen aquesta setmana, el divendres, a partir de les 9, al Cau de Tarragona, i abans hi haurà l'actuació de l'Albert Jordà, que és el cantant de Papa Noés. Nosaltres vam parlar amb els Ix perquè ens expliquin què és el que fan i què és el que podrem veure en els seus directes, i en particular, doncs, què és el que veurem en aquest bolo del Cau. És una paraula cadaquesenca, no?, del dialecte que hi ha a dalt del poble, no? És una expressió que fan servir allà quan alguna cosa s'hi fa grima i això. Diuen ixix, no? Tu vas dient que estàs dient una barbaritat i ells van dient ixix. Ens feia molta gràcia com sonava. En el nostre primer disc hi ha molts camins oberts, no? Precisament d'aquesta manera de fer no ens volem encasillar, no? No volem tenir prejudicis en quant a referents musicals. Estem oberts a qualsevol història, tot i que ens sembli atractiva, no? Nosaltres, a la nostra manera de fer. Som greus, som cercles, miratges dels teus, cadascú que passi... Ràdio parla de totes les maneres que tenim de ser les persones, no? Perquè a vegades nosaltres ens pensem que som una cosa, la gent es pensa que en som una altra, i ens pensem sempre que... Jo crec que les persones pensem que repetim una sèrie de patrons a l'hora de comportament. Jo crec que és una cosa que varia molt, no? Cada una de les persones, depèn amb qui estiguem, a la situació on estiguem. Depèn de tantes coses, però és una cosa... La cançó aquesta ràdio ve parlar d'això, no? Som això, som allò altre, perquè en veritat som totes aquestes coses al mateix temps. Som res, quan som res. Malgrat que cantem en català, els nostres referents musicals són de fora. Jo crec que el que tenim de novedors, els Ix, pensaria que és que fem... que no hi ha hagut gaires grups que hagin cantat en català aquest tipus de música, no? Jo crec que bàsicament és això, o sigui, no és que ens estiguem inventant res, sinó que no n'hi ha hagut gaire de grups que hagin fet això.